Hola, veus, un incendi va cremar 2 cotxes i va provocar danys a 2 més a la marquesina del pàrquing dels Camps Elisis davant els pavellons de Fira de Lleida. Els fets van passar aquest dijous cap a 3:15 de la tarda quan el foc es va originar en una furgoneta on els seus ocupants estaven cuinant. El foc va provocar l'explosió d'una bombona de càmping gas i les flames es van estendre a altres vehicles que estaven estacionats. Fins al lloc s'hi van desplaçar 4 dotacions dels bombers que van donar el foc per extingit cap a 7:15. També es van desplaçar diverses patrulles dels Mossos d'Esquadra i de la Guàrdia Urbana, els quals asseguren que el succés té el seu origen en una negligència per part dels ocupants de la furgoneta. Aquests no han estat els únics cotxes que s'han calcinat al barri de Campont. Recordem que a mitjans de setembre van cremar 4 vehicles més en 2 incendis simultanis a l'avinguda d'Alacant i al pàrquing de l'avinguda President Josep Tarradellas. En aquest cas, tots els incendis haurien estat obra d'un piròman.